Faig una pregunta i respons? Sí? Bona, la pregunta. Sí, però ja et dic que tinc poca memòria jo, però bueno, el que es pot tallar i pegar-hi al costat. Com a colla. Com a colla I al món casteller. Al món casteller també el tema de la xarxa. Sí. Vale. Hi havia un personatge del Mazinger Z que tenia mitja cara. Com es deia aquell? O aquell, era un que era home i dona a la vegada. Era d'aquí cap allà home i d'aquí cap allà dona. I llavors li havien de dir ell i ella. És que a més a més s'ho mereix, saps que es digui? Perquè és una persona que no se li reconeix res. S'ha caït. Com es deia la dolenta del Mazinger Z? No te'n recordes, tu tampoc. Una que era mig home, mig dona. Pilles molt jove. És que sóc gran, hòstia, tantes canes. Vale. El Pilar és com una cosa que treballa paral·lela a la colla, però que és integrada, no? Però vull dir que el Pilar és una cosa molt específica i, evidentment, una feina que s'ha portat fent no des de l'any anterior, sinó que potser portàvem 5 anys treballant en aquell Pilar. Per fer un Pilar necessites un equip de gent disposada a fer uns assajos molt específics, molt constants, 1, 2 o 3 dies a la setmana, que depèn poc de la tècnica. La tècnica pot voler fer un Pilar, però necessita gent amb aquesta capacitat i aquest compromís per poder-lo preparar i assajar, no? Bueno, de fet no m'ho van proposar, jo anava a Pilars perquè m'agradaven, vaig començar amb el Pilar de 4 i sense donar-me compte el Marcos comença a fer proves per fer el Pilar de 5, dius, ostres, i veus que quan ja has fet molts Pilars de 5, veus que un dia et posa a fer proves del Pilar de 6. De fet, no és allò que dius, vaig a fer el Pilar de 6, no. Va venir així que jo no és ni pensat. Si de fet jo no sabia si el podia fer de 5, quan vaig començar. Al Marcos se li va posar al cap que volia fer el Pilar de 6 i llavors es va convèncer amb un grup de gent i van començar a assajar. A part de la tècnica ja li anava bé, no? Tot el que fos assaig i millorar, doncs, de fet van passar de tenir molts problemes amb molts Pilars de 5 arran d'aquests assajos a una efectivitat total amb els Pilars de 5, o sigui, es va agafar molta seguretat i a la colla li va anar perfecte. I des de la tècnica, jo quan es va fer el primer Pilar de 6 no hi era, a la tècnica, però clar, suposo que era fantàstic, no? Perquè és una feina que de cop et ve feta, que hi ha un grup de gent disposada a treballar-la i de cop tens un castell nou que ni t'havies plantejat amb les portes que t'obre, clar, va ser sorprenent. Fuimos a Barcelona, descargamos el 4 de 8, por primera vez, descargamos la torre de 7 y no pudimos hacer un Pilar de 5, no pudimos acabar la actuación con un Pilar de 5, ¿no? Y entonces pues empecé a pensar a ver de qué forma nos podíamos poner. Digo, a ver, la única forma de tener pilares de 5 bien es ensayar el de 6. O sea, ensayando el pilar de 6 seguro que el de 5 sale solo, ¿no? Pero claro, se sabía que la Junta Técnica no quería ensayar el pilar de 6 porque daba miedo que los críos se cayeran, que se asustaran y tal, ¿no? Y entonces, o sea, soy carpintero, trabajo en obra y vi las redes de las obras, ¿no? Y digo, hombre, una red de estas, si la doblo por la mitad y le hago un agujero, pues ahí... O sea, quitamos el peligro, ¿no? Lo subo 4 metros para arriba, que me caigan nada más los 2 críos de arriba encima de la red, al hilar y me lo sujetan, digo, pues ya está, con esto, ¿no? Y así fue como empezamos. Con mi dinero me fui a la ferretería Olivella, compré la red, compré la cuerda, lo monté todo yo y bueno, mira, o sea, salió bien. Pero sí, es evidente que sí, no sé, hombre, ahí está la prueba, ¿no? No creo yo que estaríamos donde estamos actualmente, más que nada a nivel de Castellnets, ¿no? O sea, el 4 de 9 limpio, el 3 de 9 limpio que se está probando, la torre de 8 limpia descargada. Yo no creo que estos castillos se hubieran podido hacer sin red. O sea, el riesgo era muy grande por las caídas que podía haber y el daño que se podía hacer la gente. O sea, tú haces 2 pruebas de estas, se te lesionan 2 tíos y te olvidas en muchos años, ¿no? Claro, al tener el red evitas lesiones y te motiva para seguir, ¿no? Creo que ha sido muy importante, ¿no? O sea, no que lo haya inventado yo, no lo haya inventado yo, no sé. Yo creo que se hubiera llegado ahí, no tarde o temprano. Pilar, com que és una persona a cada pis, si vols assajar un Pilar de 6, si treus el baix necessites 5 persones que l'assagin. Amb la xarxa et permetia doncs, 5 persones i 1, 2 o 3 per allà de suport permetia assajar-ho. Estem parlant d'això, entre 5 i 8 persones. La xarxa et permetia això. Sense xarxa, per assajar un Pilar, necessitaves una bona pinya. Vull dir que era impossible fer-ho. No és que fos impossible, però era molt més complicat convèncer a tot un nucli de la colla perquè donés suport amb uns assajos de Pilar. Sí, jo crec que sense la xarxa no es farien aquests Pilars.
Primera que hi ha assajos de pilars que són 10 persones o 12 i no podries assajar directament amb 10 o 12 persones. Llavors, això és una. Després que quan comences a fer un pilar i assajar pilars grans, perdó, els pilars es mouen molt i la xarxa et dona un punt de tranquil·litat que et deixa a concentrar-te en el pilar i no desconcentrar-te en que si cauràs o no o si saps que tens la xarxa. I llavors la xarxa és imprescindible. El primer el van fer el 95. Sí, el de la playa fue el primero que probamos, ¿no? Mala prueba, ¿no? No era el sitio, ¿no? O sea, no tenías referencias. Allí en el paseo marítimo, claro, veía Cunín, ¿no? El niño desde allí arriba. No tenía referencia, no era el mejor sitio. Aquella prueba no la teníamos que ver. Y este fue el primero que te dije yo, que es que el José en la primera prueba, lo probamos 2 veces porque es que el José en la primera, que saltó solo. O sea, cuando tenía detrás el crío saltó, ¿no? La primera prueba que hicimos del pilar, o sea, había muchas ganas, me presionaron mucho el pilar y todo, ¿no? Pero no era el momento, ¿no? Porque es que es eso, si allí en pilar tienes que tener una referencia, no un pilar de esos tan grandes para poderte concentrar. Si no tienes referencias allí en mitad del paseo marítimo, que no se veía nada, ¿no? ¿Estás bien, Hilari? ¿Estás bien? ¡José Mun! ¡Ven, Finet, ¡Ven, Finet, va! La plaça és la plaça. Llavors, la plaça té molts punts. El punt del nerviosisme, el punt del públic, el punt de no estar sol i tranquil i en silenci. I no tens la xarxa, però jo me'n recordo que hem fet pilars a l'assaig amb la xarxa amb el forat gran, no? Vull dir que això ja és com tot un progrés, no? Una progressió. Tu fas els pilars en la xarxa, després aprofites el forat més gran perquè, tot i que bàsicament això només serviria per si algú sortís disparat, no? Perquè tens una pinya també no tan gran a l'assaig, no? Llavors, bueno, és un progrés, conforme vas arribant al punt, has d'anar eliminant, acostant-te al que seria l'actuació a plaça, no? Ja dic, jo no hagués dit mai que el podria fer el pilar de 6 quan vaig començar. A mesura que vas fent proves i tal, dius, ostres, doncs potser sí, perquè et vas animant, però al principi quan entres, bueno, jo de fet vaig entrar pels nens, vaig portar a l'Anna i a la Giselle perquè pugessin elles. De fet, no, la meva idea no era ni pujar al principi de venir. Todos los descargábamos, o sea, todas las pruebas que hacíamos de pilar de 5 limpios, todos eran pilar de 5 descargados, ¿no? Y íbamos a la plaza, ¿no? Y los nervios y tal, y venga, y te saltaba, ¿no? Y claro, pues te frustra un poco, ¿no? El tema este, ¿no? Y claro, el llegar a Cornellá y cargarlo, o sea, para nosotros ya fue, vamos, o sea, aún sabiendo que podíamos descargarlo, ¿no? Porque ya te digo, o sea, pruebas de, bueno, o sea, a ver, lo hemos vivido hace 2 temporadas nosotros, o sea, los pilares del ensayo pilares de 6 descargados. Cada ensayo descargábamos el pilar de 6, íbamos a la plaza i no havia manera, no? Pues era el que nos passava al principi, no? Nosaltres anàvem a fer-hi el pilar i els a Cornellà van carregar el seu primer 4 de 8 i una mica treuen el protagonisme, no? I a més els de Barcelona també van carregar el 5 de 8. Va ser una diada en què totes les colles vam estrenar alguna cosa, no? I nosaltres, clar, la ronda de pilars és al final i al final vam carregar el primer pilar.
Molt bé, Bordegassos de Vilanova per aquest Pilar de 6. La Creu Roja, on és la Creu Roja? El 96 en vam fer algun, em sembla que vam arribar a descarregar, però el dia de la colla. I abans no sé si n'havíem fet algun altre de carregat i... Doncs continuem retransmetent aquesta via de Castellera des de la plaça de la Vila de Vilanova i Geltrú. I ara arriba un dels moments claus, ja que els bordegassos de Vilanova en aquesta tercera ronda intentaran el Pilar de 6. Un castell, recordem, que aquesta temporada ni tan sols han intentat i la temporada passada van aconseguir carregar en 3 ocasions. No cal dir que el Pilar és un castell dificilíssim, que a la més mínima te'n vas al terra i aquí sí que l'equilibri és fundamental i el anar molt a poc, pis per pis i sense donar cops. En aquests moments veiem a l'Almudena, que és la quinta d'aquest castell, que ja està pujant, silenci a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú, un silenci impressionant. En aquests moments la quinta pràcticament col·locada, ara ja està col·locada, només queda el Zuley, que és l'Engeneta, encara li queda tot un món, encara li queden 2 persones, el quart i el quint, i el moment més delicat del Pilar és quan fa la motxilla, que és quan el segon, sobretot, haurà de treballar molt, al igual que el terç. El tenen molt ben parat de moment, és que aquest nen no pesa pràcticament res, ara és el moment clau. A punt de carregar-se, atenció, un moment important, com a mínim per carregar el tenen, aviam si va rapidet el nen, ja el tenen, Pilar de 6, carregat, ja el tenen, molt bé, aviam si poden treure el nen i el poden descarregar, jo crec que tenen moltes possibilitats de descarregar, el descarregaran, el descarregaran, impressionant els bordegassos, aviam si treuen l'Almudena, impressionant els bordegassos, descarregaran per primera vegada a la seva història el Pilar de 6, increïble, els bordegassos de Vilanova descarreguen el Pilar de 6, increïble els bordegassos de Vilanova, per primera vegada a la seva història descarreguen el Pilar de 6, màxima eufòria a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú perquè els bordegassos de Vilanova acaben de descarregar per primera vegada a la història el Pilar de 6. S'ha de destacar que els castellers de Vilafranca i el Xis de Granollers estan aplaudint a la colla vilanovina, ja que acaben de fer una fita històrica. Quina s'enfreda la del Zuley i la de l'Engeneta, que ha anat finíssim, sense donar cap cop, ha anat el nen molt rapidet i ha aconseguit, ja dic, descarregar per primera vegada a la seva història els bordegassos de Vilanova aquest Pilar de 6. Un Pilar de 6 que pràcticament és que n'hi ha petit, semblava un Pilar de 5. Molt bé, per tant, els bordegassos de Vilanova que tanquen aquesta tercera ronda amb el Pilar de 6 descarregat, el primer de la seva història. Y sí, lo teníamos también, que era, o sea, la inauguración del local de los burgassos fue el Pilar de 6. O sea, lo teníamos también que en cualquier lado, ¿no? Lo podíamos tirar, ¿no? Incluso abajo el Peregaso contando chistes y todo, ¿no? Los pilares que había enfadado y todo, ¿no? Digo, coño, un poco de seriedad, leche, que un Pilar de 6, ¿no? I després, quan arriba l'època en què consolidem el Pilar i fem el Pilar de 7, bueno, el Pilar de 7 de la Mercè va ser espectacular. I jo allà en recordo uns quants. Primer perquè li teníem tanta confiança, estàvem tan segurs que el faríem, que no ens va sorprendre, no? Tothom ja estàvem preparats, no? La gent que anava al folre, tothom sabia què havia de fer, com ho havia de treballar, hi havia un silenci absolut, només hi havia una persona que parlava, que era el segon, el Pere Gassó, i anava dient exactament el que havia d'apretar, qui havia d'apretar, quan, com, i tothom estava pendent, va ser la perfecció. Callem tothom, callem! Vinga! Aquestes mans treballant, Vamos, apreta un pelín. Vale, no tanto, no. Vale. Vinga, va! Àlex, units amunt! Vinga, Marcos, que està molt maco, les mans ja treballaran. Vinga, va, aquestes mans, Marcos, què tal? Això bé, Vinga, Hilari per la feina, No apretes tot, no apretes. No apreteu tant, només fins no es veure. Està ben fet, això, Judit. Avant, Hilari. Vinga, Hilari, endavant. Vinga, equilibrant això, Marcos, molt bé. Vale, tu veus un trosset amunt? Vinga, va, Judit ben fina, Vinga, tu veus, Marcos, què tal? Va bé, Si no ho veus bé, digues alguna cosa, Està molt maco, això, Vinga, avall, tu veus. Yo siempre lo he dicho, ¿no? El Pilar de 7 de la Mercè, o sea, fue algo impresionante, ¿no? O sea, a ver, era la primera vez que se hacía el Pilar de 7 en Barcelona, ¿no? No se había hecho nunca en la Plaza de Sant Jaume el Pilar de 7, ¿no?
Y yo qué sé, o sea, no sé si... Bueno, habéis estado en la Plaza San Jaume para la Merced, ¿no? Cuando se hacen los castillos, o sea, la plaza, las calles adyacentes, ¿no? O sea, llenísimo de gente, ¿no? Bueno, pues yo podía ir al Guiro perfectamente en la piña que no se oía ni una mosca, tío. Cuando yo estaba arriba, ¿no? Estábamos acabando de colocar ya las manos del... O sea, no se oía una mosca en la Plaza San Jaume, tío, fue impresionante, ¿no? Se me ponían los pelos de gallina y todo, ¿no? Digo, hostia. Intentaran el pilar de 7 en folre. Aquest pilar mai s'ha aconseguit a la plaça de Sant Jaume. Tot i que es va intentar una vegada. Estem repassant les estadístiques i va ser la colla Joves dels Xiquets de Valls que ho va intentar l'any 95, però no se'n va sortir. Els bordegassos de Vilanova aquest any ja han demostrat a bastament que és una colla que domina molt els pilars, perquè el pilar de 6 l'ha descarregat en 5 ocasions. Les 5 vegades que l'ha tirat l'ha descarregat. Clar que ara estem parlant d'un pilar de 7. Estem parlant d'un pilar que no han aconseguit encara. No s'he preparat, Marcos, què tal, Però és que realment tard o d'hora l'havien d'intentar, perquè aquest any han vist pilars de 6 dels bordegassos certament impressionants, molt segurs, i que s'han descarregat sense cap problema. Vinga, Judit, darrere el José. Vinga, aquestes mans. Marcos, està maco? Vinga, ja apretem aquí, Vinga, va, José, ben finet amunt, Han pogut sentir el cap de colla preguntant si estava maco. La resposta ha estat sí. Intent, doncs, de pilar de 7 dels bordegassos de Vilanova. Vinga, aquest ferro treballant. Vale, Judit, amunt. Quin col·locat. I l'ordre perquè pugi la Judit. Perfecte, aquestes mans treballant, Vinga, la cotxadora. O sisena del pilar. Vinga, Judit, ben enganxada, que no es mogui això. Molt bé, Hilari. José va per tu, amb fec i dalt, vinga. Vinga, que va molt maco, Vale, Zula i amunt, ja, Vinga, Marcos. Zula i amunt és l'enxaneta d'aquest pilar de 7 dels bordegassos. Que no es refi ningú, Aquí, treballant tothom, La cotxadora col·locada. Va, maco, aquestes mans pendents, Vinga, Hilari. I ara estem a punt d'arribar als moments decisius. José va per tu, Molt maco, quan l'enxaneta arriba al nivell de la cotxadora. Atenció a la motxilla. Aquí, el pilar. Vinga, que poden. Ja li té un peu, sí senyor. Pilar de 7 en folre carregat pels bordegassos. Surt l'enxaneta. Ara és un moment molt complicat. Veurem si el supera. Ha sortit l'enxaneta. Ui! Una rebrincada important que han salvat. I atenció que el poden descarregar. Ja el tenen. Si treuen la cotxadora ja el tenen. Magnífic. Els bordegassos de Vilanova que acaben no perquè encara no el tenen, però que descarregaran per primera vegada a la plaça de Sant Jaume el pilar de 7. I ara festa, sens dubte. Festa vilanovina a Barcelona. Pilar de 7 descarregat. Realment ja havíem dit que aquesta temporada els hi havíem vist pilars de 6 molt segurs. I realment aquest pilar de 7 en folre ha estat molt i molt maco. Aquestes imatges d'eufòria realment ja no necessiten comentari. Aquí tenim aquest pilar de 7 dels bordegassos. El moment en què es corona, tremola més la càmera que no pas el pilar. I aquí tenim el moment decisiu en què fa la motxilla. L'enxaneta es col·loca damunt de la cotxadora, fa l'aleta i carrega aquest pilar de 7, que encara celebra la plaça. Homenatge als més petits de la colla, a la cotxadora i l'enxaneta. El 98 ja vam descarregar el de 7,
dos cops, vull dir que ja hi havia un bagatge, i el 99 és l'any que en vam fer més, probablement, i a partir del 99 vam començar a baixar, diguem, a fer amb els pilars i amb tots els castells, El pilar de 7 limpio me parece que lo intentamos en el 99. En el 99 llevábamos ya 3 años ensayando a diario, ¿no? Como aquel que dice. Con los primeros críos que empezamos, que fue con la Almudena y el Carlitos, ya eran grandes. Cuando empezamos a ensayar, la Almudena y el Carlitos ya eran grandes para el pilar, ¿no? Pero claro, nos venían detrás el Zule y la Judith, ¿no? Que eran, vamos, la Judith tenía 8 años y la ponía de 2, era el pilar de 6. O sea, había ahí para trabajar que no vean, ¿no? Y sí, no, o sea, fue cargar el primero, y el 96 ya empezamos a trabajar con Zule y Judith, ¿no? Claro, le quitamos un montón de altura, un montón de peso, ¿no? El trabajo que llevábamos, el Hilari, el José de Rivas y yo encima, eso ya lo teníamos. Entre los dos críos, entre la Judith y el Zule, no pesaban 50 kilos, ¿no? Y bueno, trabajando por ahí, o sea, cada vez el pilar salía mejor, lo hacíamos como queríamos, ¿no? Dos colles tan pilaneres com Bordegassos i Vilafranca. Veurem avui també pilars. Aquest que poden veure és el pilar de 7, que intenten els Bordegassos de Vilanova. 3 vegades l'han descarregat aquesta temporada i, com deia en Jordi Andreu, un dels millors pilars actualment que es pot veure al Montcasteller. Sí, ens ho han demostrat amb el 4 amb agulla i enguany doncs, amb els diversos pilars que han fet, no? Una peculiar manera de treballar el terç, treballa molt dret, no sembla que s'arropengi gaire amb les mans i l'aguanta molt bé, no? Un acotxador molt petit, fixa't, l'acotxador gairebé és més petit que l'enxaneta. Cosa que amb tots els castells és habitual, menys amb el pilar. Menys amb el pilar, no? Però la xavala aquesta aguanta molt bé la trompada de l'enxaneta. Tenen bastant parat, de moment. I tenim l'enxaneta. Està a punt ja d'arribar a l'alçada del 6è. En aquest cas, l'aixecadora. Ara passarà per les seves espatlles. Que bé ho para. Sí. I pilar de 7 carregat pels Bordegassos. Ara ve la moguda, ara. Sortint ja l'enxaneta, un dels moments compromesos. Gran treball, terç i quart. Perfecte. Ja el tenen, altra vegada descarregat. Ja el tenen, ja. El millor pilar, diríem que ara que es pot veure en qualsevol plaça, potser és el millor, Sí, perquè a més els moments més compromesos, és a dir, entrada sobre l'enxaneta. Sí. Salven de meravella. Estupendo. I ja tenim els vilafranquins que d'aquesta manera completen una extraordinària exhibició per la seva festa major. Una de les colles, sens dubte, ja no diríem revelació, perquè ja no pot sorprendre ningú, està molt consolidada aquesta colla. Nunca llegamos a hacerlo limpio, o sea, lo subimos hasta la mochila y lo bajábamos, ¿no? Pero yo antes de hacer la prueba del pilar de 6 limpio, pues ensayar por ensayar, prefiero hacer la de 7, que yo estoy más sujeto. O sea, un segón que está mejor en la piña que en el suelo, ¿no? Y digo, y si tengo que hacer antes de hacer la prueba del pilar de 6 limpio, entero, hago la de 7 directamente, ¿no? Y fue lo que hicimos, ¿no? Amb una... Això em sembla que va ser el 99, que vam anar a Vilafranca i vam haver de desmuntar el 4 de 8 amb l'agulla, i després al final em sembla que el vam fer i també vam desmuntar un 3 de 9, i és aquelles actuacions del que vols fer moltes coses i no acabes fent res, no? I al final, doncs, el Marcos va dir, doncs girarem el pilar. I sí, va agafar. I ara no et sé dir si era el pilar final o va girar el pilar del 4 de 8 amb l'agulla. O sigui, però una bestiesa d'aquest nivell. I sí, el va girar el Marcos, la resta de pilar ja, però el va girar el Marcos. Quan veus ja que a l'assaig comences a fer los nens i la cosa comença a tindre cara i ulls, doncs clar, et vas plantejant que igual sí que ho pots doblar-se. I bueno, quan el Marcos va decidir que ja el podíem tirar, va ser aquest el primer que vam tirar, el 2015. Ha estat emotiu veure els Bordegassos fent una tripleta de castells de 8, però a mi el que em toca més i el que tinc més ganes de veure és aquest pilar, un pilar de 6 amb aquesta... Sí, bueno, el Marcos el que comenta és això de que miris endavant, són moltes cosetes petites, però després cadascú té la seva manera de treballar. Hi ha uns que el peu li va millor més endavant, altres més enrere, i dins de les instruccions que et dona el Marcos,
o el cap de pilar que sigui, doncs cada un jo crec que s'ha d'ajustar a la seva fisonomia i a, no sé, a el que ell noti quan està dins del pilar. El seu local l'han descarregat. Vinga, va. A punt d'arribar ja la Quim a la seva posició. L'enxaneta, petitet, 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 Molt petitet. Vinga, va. Col·locada. Ara, la Quim del pilar de 6. Després del pilar de 8 i del pilar de 7, toca el pilar 6 de Bordegassos. Mireu quina enxaneta. Quina finura, quina suavitat. Vinga, que arriba el moment determinant. Farà la motxilla d'entrada ara tot seguit, quan arribi a l'alçada de la Quim. Ara, és el moment clau. El castell de moment està bé, però és que ara arriba... mira enrere. Ha mirat enrere, però res, no. Torna a tirar amunt. Vinga, va, som-hi. Moment determinant. Motxilla d'entrada, a punt de carregar-lo. Som-hi, Bordegassos! Som-hi, Bordegassos! Sí! Bueno, el moment de descarregar-lo, perquè ja ens n'havien caigut uns quants, sí, era com sensació de feina feta, perquè hi havia molta feina, l'assaig el descarregàvem sense problemes, però a plaça se'ns queien. I sí que és un alivi de dir, bueno, per fi l'hem descarregat. Va ser com d'alivi de dir, bueno, ja l'hem fet, perquè de fet fins que no el descarregues no et sents que l'has fet de veritat, el pilar. Quan el pilar va bé i està parat, és una mica més de pes, però és igual que un de 5. El problema és això, a la que comença a tremolar, que ja la cosa es multiplica per 2. Tornaries a fer-lo? Bueno, ara ja m'agradaria, però bueno, ara ja se m'ha passat l'arròs. Ja anava justet i ara bueno, ja si faig algun de 5 algun dia, gràcies. A part que és que no és qüestió de voler, és que és qüestió de tornar a treballar, és que és molta feina. Si vaig estar molts anys i moltes hores, que ja n'he tingut prou, jo ara li toca amb un altre ja. Jo anava sempre als assajos de pilars, primera perquè era pilaner també, i segona perquè era cap de colla. Llavors, quan el Marcos per feina no podia, els portava allò, i la veritat és que va ser un aprenentatge personal impressionant, no? Ja no com a pilaner i com a portar pilars, sinó com a cap de colla, estar al costat de tenir la sort de tenir una persona com el Marcos a la colla, és impressionant i això em va ensenyar molt. Llavors la feina era de treballar amb molts pilars diferents, amb moltes persones, i anar acotant, a trobar el pilar, les peces que encaixessin millor una sobre l'altra i en conjunt. I bueno, era una feina que ja, com t'he dit, ja venia de lluny, i aquell any vam seguir amb aquella feina que estava bastant ja acotat el pilar quin havia de ser, però tot i així es va anar polint i una feina de molta formigueta, de cada dia, o sigui, els assajos de pilar eren els dilluns, però els dimecres es feien pilars, els divendres es feien pilars i els dissabtes quedaven per fer pilars també, vull dir que el pilar és una feina de no parar, perquè si pares es perd ràpid. Doncs m'agradava assajar-lo perquè m'ho passava bé amb els amics i la colla. Bueno, havia molta feina assaig, s'havien provat amb diversos enxanetes, i va haver un dia que teníem moltes ganes, tota la colla, perquè a vegades quasi més era la gent de la colla que vinga, va, el pilar de 6, i nosaltres anàvem més compte de tirar-lo, que no caigués i tot, però la gent se la veia molt animada, tenia moltes ganes, que també et dona força per fer-lo. Però bueno, allà a Roda de Ter, parlant amb el Dani i amb la Mar, el Marcos no hi era aquell dia, si no me'n recordo, no podia venir, però teníem moltes ganes i creiem que ja era hora de tirar-lo. Estàvem bastant impacients i bueno, així va ser. I llàstima que el vam només carregar. Però com que el pilar estava molt bé, ja he parlat amb el Marcos i el Marcos m'havia dit si l'actuació va bé, tira el pilar perquè està bé el pilar per tirar, doncs vam decidir tirar-lo. La plaça potser no era la millor, però teníem una referència que era la cantonada d'un edifici i ens vam encarar allà. I bueno, doncs el pilar es va carregar i no es va descarregar, però el Magí ja estava fora de la pinya, m'entens? Vull dir que va fer ràbia. Allà es va veure, també es va treure una mica el nervi de plaça segurament, i es va veure que aquell pilar hi era. Fue la primera prueba que se hizo del pilar, que yo no estaba porque me parece que trabajaba. Y lo mismo que con lo que te he dicho del primero, ¿no? O sea, había muchas ganas, porque claro, ves que cada ensayo lo descargas y que va bien, pues claro, hay muchas ganas, ¿no? Y el primero no estaba yo porque me parece que trabajaba. Yo, claro, o sea, yo cada 6-7 semanas tengo una de guardia y me toca trabajar sábado y domingo, ¿no? Pero es eso, había ganas porque había resultados en los ensayos y tal. De todas formas, después al siguiente que probamos, que fue en Sabadell, se descargó, pero desde entonces ya...
el Pere Gassó, el Jaume Cartró, el Dani, la Mar, la Nerea i jo. I tots sabem com va ser aquell pilar, no? Va ser un pilar que es va moure molt i que vam treballar molt, però es va aguantar perquè també estava molt treballat aquell pilar. I jo el vaig viure amb molts nervis. Jo vaig estar al balcó de l'Ajuntament de Sabadell i amb la carregada nerviós, però sense fer res, i me'n recordo que un cop carregat i es va començar a moure allò, tinc la imatge aquella de que va començar a sortir la Nerea i allò s'estava movent molt. I va haver un moment que la Mar volia baixar i a tot nerviós li vaig dir espera't, saps? Llavors quan va sortir la Nerea es va esperar un segon o dos que va ajudar a parar-lo i va seguir. Llavors quan ja va començar a baixar la Mar, me'n recordo, vaig baixar corrent les escales cap a la plaça, uns nervis, una eufòria i va ser com una sensació d'explosió, saps? Perquè va ser algú després, clar, 5 anys treballant, quan realment et surt el pilar, va ser esplèndid. El que més em va agradar del Pilar de 6 és que estava content perquè van fer de nou un pilar que feia molt que no l'havien fet i em va agradar que jo formés part. Quan fas un pilar de 6, vol dir que ja estàs a un nivell, vol dir que fas el pilar de 6 i has fet altres coses. I si fas un pilar de 7, vol dir que les coses que has fet abans han estat molt bé. I, ostres, clar que m'agradaria. I aviam, tard o d'hora el tornarem a fer. Que clar que el tornarem a veure. Perquè ningú pot demostrar que no, perquè la història seguirà, no? Llavors, a mi m'agradaria tornar-lo a veure aviat. Això m'agradaria molt. A mi els pilars m'agraden molt. I penso que un pilar li dona a una colla un punt més, no? Que qui té el pilar té un punt més que la resta. Llavors, també sóc conscient de que després de tot això que estem passant, serà difícil o s'haurà de treballar molt per recuperar els castells de 8 i per recuperar el pilar s'haurà de començar de zero. Vull dir, crec que la colla ho ha de fer, però és una cosa que s'ha de començar a fer, s'ha de plantejar, d'haver gent amb ganes, perquè, com t'he dit, és molt de sacrifici, i quan trobis aquesta gent amb ganes, anar treballant fins que el dia que arribi. El dia que arribi, ja el que et dic, per una colla és un punt més que les altres i, evidentment, els bordegassos, tenint gent com el Marcos allà, que et dona un punt de... És un mestre, no? Vull dir, el Marcos en el seu dia va ser un innovador dels pilars i de tot, i autoaprenentatge. Nosaltres això ja no hem de fer-ho. Tenim gent que ha fet pilars i ha après a fer pilars i no necessitem fer autoaprenentatge, sinó que ja tenim al costat una persona o diverses persones ja que ens poden donar una velocitat a l'aprenentatge molt més alta i això els bordegassos ho hem d'aprofitar. El que passa és que el Marcos és una persona que no ha sigut mai mediàtica.
Llavors és una persona que ha fet molta feina de formigueta sense fer soroll, no? Si el Marcos hagués sigut el segon del pilar d'una colla puntera en el món casteller, potser seria el català de l'any, m'entens el que et vull dir? Però no ho és, per què? Perquè és una persona que no li agrada fer soroll, que a ell li agrada el que fa. Llavors, el Marcos va innovar la xarxa, vull dir, la xarxa en el món casteller no existiria si no fos pel Marcos. I això ho sap les persones que en aquell moment estaven a prop, no? Vull dir, gent de Vilafranca que baixa de Vilanova sap que tot això no hagués sigut possible sense el Marcos. Però al Marcos li és igual, vull dir, ell no ho feia perquè se sapigués, sinó ho feia perquè li agradava que haguessin els resultats com a colla. Sí, bueno, a més el meu sensei. Em va ajudar molt amb els pilars. Per què? Doncs perquè em va fer sentir segur. O sigui, la conseqüència del seu caràcter ens va portar a tenir el pilar, però ens va portar moltes altres coses, perquè això és així a la vida, no? I amb aquestes ganes de fer les coses i aquesta capacitat que tenia, arrastrava a la gent i aconseguia coses com aquesta, no? I, bueno, ja no només el pilar de 6, sinó plantejar-se el pilar de 7 net, no? Només se li podia passar pel cap amb ell, no? Perquè era així i ell ho veia possible i com que ho veia possible ho va treballar, no? És un tio, clar, que és insubstituïble.